Independència. Professionalitat. Coherència. Pluralitat. Esperit de servei. Són paraules que ens caracteritzen. Som un sindicat que treballa per defensar els teus drets laborals, que són els nostres. La nostra missió és garantir que es respecten, i ho fem des de fa més de 40 anys. Som el teu sindicat. Afilia't a FESIE.